Com esteu? Soc en Roger, graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i instructor de Pilates. Avui, una altra sessió, us presento tres exercicis que van molt bé per treballar sobretot la part de l'esquena i que tothom pot fer a casa. Com sempre, màrfega, moltes ganes i cap material extra ni específic. Llavors, avui dedicarem aquests tres exercicis només, exclusivament, a treballar en quadrupèdia. L'altre dia ja vam introduir un exercici en quadrupèdia i avui els farem tots. Sobretot quadrupèdia molt bé, no només per activar el core, sinó treballar a l'esquena, músculs extensors de columna, després també treballar una mica amb músculs extensors de cadera i el glúti, enfortir una mica el glúti abans de que arribi l'operació biquini, d'anar a la platja. Llavors, si m'acompanyeu, començarem amb el primer exercici. Molt bé. Damunt de la màrfaga, ens col·locarem en quadrupèdia. I com sempre, les regles bàsiques de la quadrupèdia. Mans, vale? Braços a l'altura de les espatlles. Ni més tancats ni més oberts, vale? A l'altura de les espatlles. Els genolls a l'altura de les caderes. Tampoc ni tancats ni oberts. I els peus, vale? Que estiguin alineats amb els genolls. Amb aquests tres punts ja tenim l'aspecte bàsic i esquena, vale? Que tinguem el més alineat possible el crani, la part dorsal i el sacre. Què farem? Aquí us proposo, dins del mateix exercici, l'exercici en si i una modificació que pot anar molt bé per també treballar una mica el sistema cognitiu. Molt bé, la primera què és? Pujarem cap amunt, passarem de 6 punts de recolzament a 4, aixecant dos dits les ròtules al terra, com vam fer l'altre dia també una mica, isquios, cames a 90 graus, inspirem aquí i baixem expirant. Mirant diagonal. Pugem inspirant. Acaba inspiració, baixem. Expirant. Isquios i glúti a dalt, aquí estan a tope. Superactivats, la part del core també. Braços i zona pectoral també a pujar, també treballem, les impliquem. Som-hi, tornem-hi, amunt, inspirant. I expirem a baix. Tornem-hi. Forta expiració. Molt bé, aquest seria l'exercici bàsic per començar una mica a passar d'aquests 6 punts de recolzament al terra, 4 punts, implicar molt aquí la zona del glúti. Llavors, què farem? Vale? Ara anem a posar una mica el sistema cognitiu. Passarem d'estar dalt a 4 punts de recolzament a 3. És a dir, què farem? Pujarem i un cop estem aquí, anem amb la mà a tocar a espatlla contrària. Ho podem fer per sèries de 4. I descansem a baix. Què farem? Important, ja veieu que dalt, amb 4 punts de recolzament i amb les falanges que són el que aguanten a darrere, és bastant inestable. Va molt bé també per treballar una mica la zona del core. I què farem? Un cop estiguem a dalt, farem expiració. Inspirem. Expiració. Inspirem. Expirem al tocar espatlla contrària. Inspirem normal. Inspirem, posició d'inici. I baixem a descansar. Podem fer, els segons que estem descansant, els 6 punts o, ja que estem, estirar dorsals i lumbars. Molt bé, com veieu, tant el primer com el segon ja una mica més per experts, perquè amb 3 punts sembla que no, però teniu el cos superactivat. El que faria jo és, en aquest segon cas, 5 sèries de 4 repeticions cada una. És a dir, pugem, fem els 4 moviments, descansem uns segons i tornem. Jo això ho faria 5 cops. I del primer exercici de pujar directament fent inspiració-expiració, faria una sèrie de 8 repeticions. Val? Poc a poc. Anem al segon exercici en quadrupèdia. Segon exercici, Bird Dog. Aquest segurament, o Superman, també conegut com a Superman, l'heu fet més sovint. El mateix. Punts. Les mans a l'altura, l'esquena alineada, genolls i peus
alineats a l'altura i anem. Què farem? També exercici de coordinació. No només treballem aquí els músculs extensors de columna, el core, cadena posterior, sinó que quan venim aquí, ara estem un parell de segons i baixem. Fem el més bàsic, el més simple. Punts a tenir en compte, aspectes. El braç a l'altura de la cara i la cama a l'altura del maluc o un pèl molt poquet més amunt. Intentem que pugi bé. Inspirem, allarguem, expirem, tornada. Inspirem fort, allarguem. Punts ben alineats. Mirada en diagonal per tenir l'esquena en línia. Ben recta. I seria això, vale? Poc a poquet. De fet, allarguem. Inspirem. La tornada, una expiració i tornem a inspirar, a poc a poc. Ja veieu que treballem en diagonal, eh? Aixequem, estirem, fem extensió. Braç dret, cama esquerra, cama esquerra, el genoll també fa aquesta extensió, eh? Treballem en diagonal. Exercici superbo per l'esquena i a més aquí impliquem molt també els músculs extensors de cadera. El fer aquesta extensió de genoll cap endarrere. Llavors, exercici que pot fer tothom, super, super aconsellable. Què us diria jo aquí? Fer doncs una sèrie d'unes 12-14 repeticions, és a dir, de 6 per banda o de 7 per banda, poc a poc, controlant bé la inspiració o expiració i tenint en compte doncs alineats el crani, dorsal, sacre i els genolls, braços, tots separats a l'altura corresponent, val? Últim exercici, també en quadrupèdia. Aquí és el millor dels millors exercicis per treballar molt bé el glute. Farem patada cap endarrere. I les mateixes premisses. Esquena alineada. Molt bé. Aquí sí que els 6 punts. I comencem treballant per una cama i després per l'altra. Què farem? Com he dit, patada cap endarrere. Anem endarrere, inspirem. Tornem. Expirem. Important, aquí, val, sobretot, veieu que em puja a l'altura més o menys del maluc quan faig aquesta extensió? El que busquem aquí és que els músculs extensors de cadera, per enfortir el glute, treballem bé i no pateixin les lumbars. I per aquí hi ha exercicis que hi ha gent que puja la cama cap amunt. No volem implicar aquí les lumbars. No volem que sigui un exercici agressiu, les diu, així que anem a buscar aquest treball d'isquios i enfortiment del glutis, simplement pujant l'altura de la cadera. Molt bé. Faríem una sèrie de 10 per banda. És a dir, dues sèries, 10 i 10. Ara anem a l'altra cama. Inspirem, expirem al tornar. Intenteu que les lumbars no es moguin i no fer rebot. Molt bé. Un cop finalitzat, com us deia, l'exercici, faríem això, dues sèries, 10 a cada cama. La patada no cal que sigui molt forta ni molt ràpida, sinó que fem una bona extensió de genoll. Tornem a controlar, inspiració, expiració, tinguent sempre present aquesta columna ben alineada en quadrupèdia. Si podeu fer l'exercici de l'abdomirall i que us pugueu mirar amb lateral, molt millor, perquè és molt fàcil, doncs, a mesura que vas fent l'exercici, doncs, col·locar-te una mica més malament quan fem algun esforç. Important sempre tenir una persona que et pugui rectificar. Llavors, com sempre, acabem. Podem fer, ara faríem uns 20 segons d'estirament de dorsals, lumbats, sempre amb aquests dits, pujant com si fossin una tela d'aranya, estirant-se al màxim,
que estiri bé aquí, cadena posterior, desfaríem poc a poc, mans al recte anterior del quàdriceps, pujant de cuclies poc a poc, i amb aquests tres exercicis d'introducció a la quadrupèdia, crec que teniu ja bastanta teca per fer i per practicar a casa, i ens veiem en el següent vídeo. Salutacions!